El Centre d'Arts Escèniques de Terrassa inaugurarà la temporada estable de setembre-desembre i el Festival TNT Terrassa Noves Tendències portant el principal Tabac Rouge, el darrer espectacle de James Thierry, un dels grans creadors mundials d'arts escèniques. La programació del CAET per al darrer trimestre de l'any la conformen nou espectacles amb una clara vocació internacional, amb peces per al gran públic al Teatre Principal i creacions contemporànies al Teatre Alegria i la Sala Maria Plans. La iaia de Montserrat Carulla, Dones com jo de l'Ester de Teatre, Faemino i Cansado i el monologuista magrebí Mohamed El Hiyari protagonitzaran els grans formats, mentre que les propostes de nova creació aniran de la mà de la companyia de Philip Genty, Colectivo Dios los Cría i la Fundació Collado Van Hoestenberge. Aquest any pensem que és la programació més variada, més arriscada, més contemporània i més internacional de les que hem fet fins ara. Pel que fa als espectacles de caire familiar, n'hi haurà 5 que aproparan els més menuts a clàssics com el Ratolí Pérez i Tom Sawyer, però també el món dels viatges, els carters i la nit de Reis. Des de xarxa estem satisfets de la resposta del públic que ha assistit la temporada anterior. I això ens anima a continuar programant i fent difusió de les arts escèniques i de la cultura catalana als més petits de les cases. Després d'anunciar la nova programació, els responsables han fet balanç de l'anterior. L'Ajuntament en fa una valoració positiva, manté el seu compromís amb el teatre i reclama reconsiderar l'IVA cultural. Estem assolint unes xifres tant d'ocupació com de qualitat, veritablement molt bones. La presentació de la nova temporada de Teatre Terrassa ha tingut un final emotiu amb l'anunci d'un homenatge a Maria Dolors Duocastella. A partir d'ara, la butaca que sempre ocupava el Teatre Alegria al costat del seu marit portarà el seu nom. És Fèlix Balbes, animador en 3D de pel·lícules com Avatar, El Senyor dels Anells o Harry Potter, i aquest dimecres ha ofert una conferència dins el cicle creatiu del Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia de la UPC. Balbes és especialista en efectes visuals per a grans produccions de cinema i un destacat professional a nivell mundial en animació en 3D. El nostre treball jo crec que és un dels sectors en què hi ha el millor equilibri entre la creativitat i la tècnica. Perquè en una pel·lícula mateixa treballen des del programador més pur i matemàtic fins a la persona que no sap ni engegar un ordenador, dibuixant pur. I els dos treballen juntament perquè es pugui fer el que s'ha de fer al final. Un objecte tridimensional que es pot veure amb un ordenador. Pues és això visualitzat en el nivell més alt possible, o sigui, arribar a una qualitat fotogràfica. O sigui, afegir totes les textures i colors i efectes de la llum i pols i saps, totes les coses que hi ha en realitat perquè sigui el més realístic possible i llavors pues, integrar-lo amb la imatge que has filmat en el cas d'una pel·lícula o videojoc o animar-lo, moure'l, etc. Aconsello, si és possible, pues, participar en una producció gran una vegada per veure de què va i com funciona. Però és molt més important saber què passa abans i després del que normalment fas tu en una companyia gran. Fill de mare catalana i pare gallec, va néixer a Milà, on va cursar estudis de Belles Arts i va començar en el món de la publicitat. Des de l'any 2000, la vida de Fèlix Balbes s'ha mogut entre les grans productores de tot el món. A Londres va treballar en 4 films de Harry Potter i als Estats Units un any llarg en la pel·lícula Avatar. Després de supervisar pel·lícules com X-Men 2, The Golden Compass o Children of Men, funda la seva pròpia empresa a Barcelona, la Minimo BFX. La SECOT ha acollit aquest dimarts la 9a edició de la Nit dels Nous Professionals, que reconeix els millors projectes en cicles formatius. En el crèdit de síntesi de grau mitjà, el millor projecte ha estat Per a Camp, de l'Institut Montserrat Roig, un projecte de reutilització de material usat en mobles, làmpades i bosses. El segon premi ha estat Per Denim Jeans, de l'Institut Terrassa, per un treball comparatiu en el procés de producció d'uns pantalons. L'altre guardonat de Terrassa ha estat a la creativitat artística de l'Institut Santa Eulàlia, Camuflatge Humà, un treball fotogràfic per conscienciar sobre l'ús dels animals en benefici dels homes. En els cicles formatius de grau superior, el primer premi ha estat Per Tot Aquí, un projecte de botiga de segona mà sortit de l'EduSem de Granollers. El segon guardó ha estat Per Casa Guruma, de l'Escola d'Art i Disseny L'Illa de Sabadell.
El premi als programes de qualificació professional inicial ha estat per Oci Esport, un projecte per fomentar l'esport sorgit de l'Institut Carles Vallbona de Granollers. El concurs pel logotip pel desè aniversari de la nit dels nous professionals ha quedat desert, mentre que el jurat ha atorgat un accèssit a l'Escola d'Imatge i Disseny de Sant Cugat per la realització d'imatge d'una marca de roba. Els guardonats s'han emportat entre 300 i 600 euros. Mina Pública d'Aigües de Terrassa ha atorgat 1.000 euros per un curs d'especialització a Lídia Pedraza de l'Institut Cavall Bernat en reconeixement al seu esforç per ser el millor expedient de la ciutat amb un 976. En els parlaments s'ha destacat la importància d'una bona formació per al futur laboral dels joves. Molts dels que avui us acompanyem fa molts anys i més que nou que vam creure que la formació professional era un espai a desenvolupar, a prestigiar i a traslladar cap a les famílies i cap als joves com un espai d'oportunitats. A cada edició, els projectes presentats fan més difícil la tria, perquè es tracta d'idees empresarials enfocades en creativitat, però també amb molta atenció a la seva viabilitat en el món real, que porten valors i enfocaments nous i que marquen el camí cap a una economia que toqui de peus a terra. En aquesta edició s'han presentat 126 treballs de 31 centres formatius de 13 municipis. La nit dels nous professionals està organitzada per l'Ajuntament de Terrassa i el Consell de la Formació Professional amb la col·laboració del Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental. Fins ara, els robots que fan feina en una cadena de muntatge han d'estar tancats en una gàbia separats de les persones perquè no són segurs. ABB dona un pas més, revoluciona aquesta indústria i treballa des de fa 2 anys en un prototip que serà el primer robot col·laboratiu de la història. Es diu ABB Dual Arm Concept i sortirà al mercat l'any que ve. És l'estrella de la 19a edició de la Conferència Internacional d'Integradors de Robòtica que la multinacional l'ha portat en aquesta ocasió fins a Sabadell. Amb aquest robot ABB dona un pas que pensem que pot revolucionar la indústria, que són robots col·laboratius, robots que tenen una sèrie de sensors, sensors de força, sensors de presència, càmeres per veure-hi, que fan que puguin treballar al teu costat i que no et puguin fer mal. De fet, després podreu veure com una noia li va donant peces, el robot li passa les peces, quan la noia s'apropa el robot va més a poc, si s'arriben a tocar el robot es para, controla la força i no la fa mal. Això permetrà que aquests robots puguin treballar al nostre costat, reemplaçant les tasques de tota una sèrie de coses que tinguin que fer, les més repetitives, les de postures més incòmodes, per ajudar-nos i col·laborar amb nosaltres. El robot està pensat per a cadenes de muntatge híbrides de màquines i operaris. Pot muntar peces petites d'electrònica de fins a 0,5 quilo de pes, però s'estudien altres aplicacions per a altres tipus de fàbriques, fins i tot petites i mitjanes empreses. ABB va inventar el primer robot elèctric, el pioner en fer servir un microprocessador per controlar uns botons elèctrics que movien un braç mecànic. Actualment és una multinacional amb 150.000 treballadors, opera a més de 100 països i factura 40.000 milions de dòlars. És una de les enginyeries més grans del món, juntament amb General Electric i Siemens. Entre el 17 i el 19 de juny es donaran cita al recinte de Fira Sabadell més de 800 persones, clients d'ABB i la direcció mundial de la firma. Com a curiositat, l'edifici que acull l'esdeveniment és una antiga fàbrica d'ABB. Sis categories, sis guanyadors diferents. És el balanç de la 21a edició del torneig de l'Escola de Futbol del Natació Terrassa, que es va disputar el passat cap de setmana amb la participació de 17 clubs procedents de la província de Barcelona. El Natació es va adjudicar el títol en la categoria Benjamí 2004, després de superar el Pomà en la final per un clàssic 5-0. En Benjamí 2005, el triomf va correspondre al Sant Gabriel, que va derrotar el Granollers per 4-1 en el partit que decidia el títol. En Prebenjamí 2006, la victòria va ser per al Sant Boià, que va exhibir un domini incontestable al llarg de tot el torneig i que en la final va superar el Natació per 4-3. En Prebenjamí 2007, el Gavà es va adjudicar el títol, després de derrotar el Natació per 1-0 en el darrer partit.
En les categories Prebenjamí 2008 i 2009, que es va desenvolupar en format de lligueta, el triomf va anar a parar a la Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa i el Can Rull. Per la seva banda, l'Olímpic va acollir durant tot el cap de setmana la segona part del torneig de futbol base Josep Vall i Planes, que arribava a la seva quarta edició. El Terrassa va ser el clar dominador de la competició, ja que es va imposar en la categoria escola en una de Prebenjamí, en tres de Benjamí i en tres més de la Vi. Els altres guanyadors del torneig van ser l'Hospitalet, el Castelldefels i la Muntanyesa. Aquest proper cap de setmana el torneig tindrà continuïtat en més categories Prebenjamí, Benjamí, Infantil i Cadet. El Juan 23 va organitzar el passat cap de setmana el seu torneig de futbol base, per on van passar 22 equips i 450 jugadors de diferents punts del Vallès i de la província de Barcelona. Els anfitrions es van imposar en quatre categories, prebenjamí i benjamí A, infantil i juvenil. La resta de títols van estar molt repartits entre els equips participants. El San Lorenzo i el Terrassa Futbol Club van ser els altres dos representants agarencs que van guanyar un trofeu, el de la B i benjamí D, respectivament. Vacarisses, Gimnàstica Manresa, Ripollet, Martinenc, Castellà, Escola de Futbol Sabadell, Sabadellenca i Rubí van ser els altres triomfadors. A la comarca també es van disputar tornejos formatius com el tercer memorial Josep Colomer, que organitza el Club de Futbol Matadepera, amb la participació de diferents clubs, entre ells el Real Club Deportiu Espanyol. El Matadepera va aconseguir la victòria en 7 categories, amateur, juvenil, cadet, en dues de la Vi i en dues més de Benjamí. Els altres títols van anar a parar al Manresa, al Júnior, al Cercle Sabadellès, a l'Europa i al Sant Feliu de Codines. El Centre Cultural acull una exposició sobre els goigs de Terrassa. Els goigs són cançons religioses de caràcter popular i que a Catalunya tenen una tradició de fa més de 5 segles. Normalment es canten en honor del patró de la vila, el gremi o la parròquia. A Terrassa aquesta tradició ha tingut molt arrelament. La mostra són els 148 goigs que conformen aquesta exposició preparada pel grup filatèlic numismàtic i de col·leccionisme. El més antic que podem veure és del segle XVIII. Una bona colla són de mitjans del XX. Hi he trobat aquí a Terrassa una característica una mica diferent. En els anys 40 i 50 es va fer un gran nombre d'edicions que jo crec que en altres llocs se'n van fer també, perquè després de la guerra es va recuperar tota la tradició de religiositat, però tants gremis que fessin el seu goig com aquí a Terrassa no he trobat a cap més lloc. Vull dir, realment, si pensem que a la dècada dels 40 es van editar 200 goigs, no sé si en algun altre lloc hauria passat igual, però aquí sí que es va fer. A l'exposició també hi ha unes vitrines on hi trobem informació complementària, com per exemple dades sobre Mateu Avellaneda, un dels dibuixants més destacats de Terrassa que es dedicava a il·lustrar els goigs. És un dibuixant ja molt conegut a casa nostra, perquè va dibuixar molt també la ciutat també des d'un punt de vista històric, recreant l'antiga Terrassa, recreant masies, cases antigues, carrers antics, i també dedicant molts dibuixos als goigs. Diguem que jo he comptat més o menys uns 250 dibuixos diferents que s'han fet servir durant els anys que ell va viure i també posteriorment s'han reaprofitat. A més de l'exposició, la Fundació Torre del Palau ha editat un llibre on es recopilen els goigs que hi ha a la mostra i molts més. En motiu d'aquesta edició s'ha elaborat un goig de Sant Pere, Sant Miquel i Santa Maria, que es cantarà per primer cop el dissabte de Festa Major a la Seu d'Ègara.